2 anys vaig venir a Catalunya, a Barcelona, de vacances i em vaig quedar. Per totes les raons típiques, totes les coses típiques d'aquí que enamoren els guiris. Les platges, l'arquitectura, el menjar, els gegantins barrets mexicans de les Rambles. Sobretot per la gent. Quina gent més maca! Perquè, clar, jo vaig venir dels Jocs de la Fam, del país de guerres i tirotejos i Karens. La gent de Barcelona, tranquil·la, educada, bon rotllo. Excepte quan caminaven al carrer. Llavors es convertien en bèsties i no entenia per què. Perquè quan s'apropaven, quan anaven pel carrer, s'apropaven a mi, no s'apartaven del meu carril. Sí, el meu carril. Tu entens? Has estat als Estats Units? Sí. Els Estats Units és un país molt territorial, sobretot a l'espai personal. Allà, si tu entres al meu espai, m'estàs provocant. I si em toques, ui, ten cura, Tercera Guerra Mundial. Així doncs, a les ciutats dels Estats Units, quan caminem per la vorera per prevenir homicidis innecessaris, tothom va en fila, en línia recta, com a la mili. És una existència molt divertida. Cadascú té el seu carril. I quan ens trobem caminant pel mateix carril que una altra persona que ve cap a nosaltres, ens aparten immediatament. Just en el moment que veiem l'altre, així, oh my God, I don't want to die. Per què? Crec que siguis un gàngster, un pervertit o el president dels Estats Units. Sé que tot això és una mica redundant, no? En aquest moment tenim un tot en un. Gàngster, pervertit, president, tot en un. Quina sort! Quan vaig arribar a Barcelona, totes aquesta regla se'n va anar al vàter. Els barcelonins em tornaven boja per la seva manera de caminar. S'apropaven, no em veien fins l'últim moment, fins inclús em xocaven a mi. Estava traumatitzada. Però sempre, un cop entrava en contacte no desitjat, els infractors sempre oferien un ai, perdó, molt sincer, ai, perdó. I no entenia aquella gent. Semblava que buscaven oportunitats per xocar i demanar perdó. I recordo pensar que complex mental més estrany que té aquesta gent. Bé, vaig trigar anys en adonar-me de la veritat. Que jo anava tan de pressa i tan atabalada que la gent no tenia temps per apartar-se. L'agressora era jo. Jo els assaltava diàriament i ells encara em demanaven perdó. I en aquest moment Catalunya em va fotre. Em va fer adonar-me de que els catalans són meravellosos i dos, que jo, en comparació amb ells, soc un tros de merda. I aquestes realitzacions em van arribar en un cop, directament als budells, i això feia mal. I això és el superpoder català, de fer que els altres s'adonin de les merdes que realment són. Això és guerra. Però és guerra a un altre nivell. La guerra tradicional de bombes, bales i sang ja queda molt desfasada, és rància. Catalunya té molt més classe, més sofisticació que això.
vosaltres feu guerra sense aixecar un dit. Feu guerra a través de ser educats i simpàtics. En altres paraules, feu catalan psyops. Guerra psicològica catalana. Sou almogàvers emocionals.